Molt bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquest interessantíssim i molt necessari panell sobre alfabetització digital i ètica. Llegeixo textualment a mode d'introducció. El creixement exponencial de les tecnologies digitals genera oportunitats encoratjadores alhora que escenaris desafiants. Nenes i nens, des de la primera infància, viuen en un món ple d'informació, fent ús de les xarxes socials i dels fascinants recursos que ofereixen internet i les tecnologies mòbils. No obstant això, naveguen i naveguem per un món virtual que té les seves pròpies regles i perills. Navegar per les xarxes i utilitzar aplicacions és un gest que fem tots els dies. Desbloquegem el nostre telèfon intel·ligent, obrim els nostres ordinadors i ens connectem de manera rutinària. Per alguns, la xarxa sempre ha estat allí i s'ha convertit en un espai de transformació, de catarsi, d'informació, d'educació i, a vegades, d'evasió. Fins i tot, en els pitjors moments que hem viscut en l'aïllament de la pandèmia, hem trobat l'alleujament en connectar-nos amb els altres mitjançant sistemes tecnològics. Així, és essencial que preparem els joves per a ser navegants actius, crítics i responsables, i no solament receptors passius. Hem d'acompanyar-los perquè esdevinguin creadors de tecnologies que tinguin al seu centre les persones, en lloc de simplement consumidors compulsius. Aquest panell vol ajudar els educadors a facilitar l'ús segur de la tecnologia als estudiants, tot empoderant-los, ajudant-los a estar informats, a ser crítics i responsables i tenir en compte les seves responsabilitats i drets digitals. I també vol mirar de donar resposta a les següents preguntes. Com podem capacitar a nenes i nens perquè estiguin preparats pels escenaris actuals i futurs? Com podem facilitar un ús segur de la tecnologia, ajudant-los a estar informats, a ser ètics i responsables? Com podem preparar-los perquè es converteixin en futurs ciutadans digitals, compromesos i actius en una societat digital planetària? Doncs bé, per parlar d'aquest tema, comptem amb tres ponents de luxe, la Carme Pairó, la Nereida Carrillo i el Toni Hernández. I abans de presentar-los a ells i que ens exposin la seva visió sobre aquesta temàtica, primer de tot em presento a mi mateix. Jo sóc el Vicenç Casas i us faré de moderador d'aquesta xerrada. Jo sóc professor de matemàtiques, tecnologia i sobretot de robòtica, al Col·legi Mare de Déu dels Àngels. A robòtica, aprendre que la robòtica s'ha d'utilitzar sempre per ajudar i per fer un món més habitable sota el lema «Viure és conviure», té el mateix pes que l'aprenentatge de robòtica en si mateixa i per això els projectes d'aprenentatge de serveis robòtics que els alumnes duen a terme, com per exemple els tallers de robòtica, hospitals, centres oberts, casals de gent gran, etc., són tan importants. També, com a tècnic en intervencions assistides amb gossos, he realitzat intervencions assistides amb la Nala, que no s'ha volgut perdre aquest aconteixement i que aquí us saluda. Molt bé, Nala, et deixo aquí, Vigila. Doncs bé, feta la meva presentació i la de la Nala, passem a presentar el primer dels nostres ponents, el Toni Hernández. Bona tarda, Toni. Hola, bona tarda, Vicenç. En Toni és llicenciat en Física i Lingüística i es va doctorar en Lingüística per la Universitat de Barcelona. És professor ajudant de Física i Ciències de l'Educació a l'Institut de Ciències de l'Educació i també és professor de secundària i formació professional de l'Escola d'Art i Disseny de Terrassa. Els seus interessos actuals en recerca inclouen l'educació, gamificació, educació tecnològica, entre d'altres, i la lingüística quantitativa. És membre fundador del Comitè d'Ètica de la UPC, de la Universitat Politècnica de Catalunya, membre de la Societat Catalana de Tecnologia, de l'Associació Catalana de Divulgació Científica i de l'Associació Internacional de Lingüística Quantitativa, entre altres institucions. Endavant, Toni. Bé, doncs moltes gràcies. Avui, més que res, estic aquí per parlar d'alfabetització digital i ètica. I en general, compartiré pantalla perquè m'agradaria presentar-vos alguns continguts generals, com faig habitualment en el màster de formació i professorat de tecnologia i formació professional. Entenc que veieu la presentació. Si hi ha qualsevol cosa, Vicenç, m'ho comentes.
I llavors, bàsicament, com us deia, la idea és que en aquest màster de formació i professorat de tecnologia doncs formem els tecnòlegs, els professors de tecnologia, també els de formació professional, que generalment en els instituts són els referents tecnològics doncs, que hauríeu de tenir, no? I, per tant, la seva formació és fonamental, tot i que els temes que tocarem avui són temes fonamentals per a tothom. Però, com m'agrada dir, així com quan tens un dubte d'anglès vas al profe d'anglès, o quan tens un dubte de llengua catalana vas al profe de català o de castellà, els profes de tecnologia haurien de ser aquells docents als quals doncs, els altres companys de l'institut anessin a recórrer quan tinguessin dubtes d'alfabetització digital o de tecnoètica. Què vol dir alfabetització digital? Bé, aquí podríem estar hores parlant d'això, però no és la idea. La idea és que una persona alfabetitzada digitalment ha de poder ser un ciutadà digital, és a dir, ha de poder fer les coses fonamentals que tota persona fa a la nostra societat, com per exemple treballar amb un ordinador, per internet, treballar en línia o trobar feina en línia, per què no? Relacionar-se, és a dir, comunicar-se de moltes maneres, des de les xarxes de missatgeria al Tinder i altres xarxes de relació i de comunicació. El sexe és una forma de comunicar-se fonamental, deia Woody Allen. Comprem per internet, tenim els bancs a internet, tenim targetes que haurien de ser segures. Hem de fer gestions bàsiques a la meva salut, no? La cita al metge, fer la declaració de la renda. Fer-la és complicat, però com a mínim poder donar l'OK a un esborrany de la renda, si la teva renda és fàcil, i després gaudir de l'oci, de les pròpies xarxes, dels jocs en línia i tot de forma segura i evitant riscos. Aquestes haurien de ser les màximes que hauria de tenir un alumne que surti de l'educació obligatòria. Preguntem-nos si ho aconseguim o no. A partir d'aquí, bàsicament parlaré de 5 temes molt breument. No t'ho mengis tot, és a dir, què fem amb les cookies, prediquem amb l'exemple la restricció del temps, parlarem una mica dels delictes que es poden donar a les xarxes. I del tema de desinformació, res, ho esmentaré molt breument perquè la Nereida posteriorment us parlarà amb més detall. Sobre el tema de les cookies, és una cosa que ens trobem quan arribem a qualsevol web com aquesta, que us sonarà, suposo que si us heu donat d'alta i esteu per aquí, i fixeu-vos que aquí ja ens trobem la primera dificultat en moltes ocasions que hi ha amb les cookies, i no vol ser cap ganivetada pels organitzadors, però fixeu-vos que està en anglès. Això, la major part d'assistents no tindrà cap problema, però els meus sogres, quan veuen coses d'aquestes, directament doncs, no saben què fer i que fan és acceptar-ho tot, perquè és que, si no, no puc navegar. Per tant, hem de pensar si fem com el Homer i som navegadors, diríem, passius i ens ho anem menjant tot perquè és el més còmode. En aquest sentit, no acceptar les cookies ens fa ciutadans actius contra les grans corporacions. En un cicle de conferències que vaig poder comissariar al Palau Macaya recentment, tant la Carissa Vélez com la Renata Ávila, dues activistes sobre la privacitat, ens deien que negar-nos a acceptar les cookies és de les coses que podem fer més potents per empoderar-nos com a ciutadans digitals. En aquest sentit, hi ha webs que ho posen més complicat, com aquesta una web d'un conegut diari esportiu, que en un moment donat, si vols veure, no sé, com va l'Eurocopa, doncs et trobes que has d'anar clicant individualment, rechazar, i t'estàs una estona. Clar, això perquè ets molt actiu, no? I de vegades, fins i tot, aquí fixeu-vos que posa por todos nuestros socios, bueno, si posa por todos nuestros socios, aún vale, no? Le das guardar i has acabado. Però hi ha vegades que no. Hi ha vegades que hi ha excepcions en aquests socis i has d'anar bloquejant. Si te ponen bloquear todos los socios, todavía. Però hi ha ocasions on t'ho posa molt difícil perquè se't coli algun i et mengis alguna cookie que no vols. Per tant, primera cosa, siguem ciutadans, en aquest cas, proactius, rebutjant cookies. Una manera de fer pensar els alumnes amb aquest tema dels anuncis personalitzats, les cookies, etc., que jo he plantejat en alguns llibres de text amb altra gent, llibres de tecnologia de secundària, és la ciència-ficció, amb activitats, per exemple, que poden ser presentar petits talls de pel·lícules on amb 3 passos doncs passes de veure si l'alumne interpreta bé el que hi ha, en aquest cas és un tràiler de Minority Report, investigar sobre la tecnologia, això és més de l'àrea de tecnologia, i finalment, què n'opines dels anuncis personalitzats, no? I això permet fer un debat a la classe i a l'aula sobre tots aquests temes. El segon punt importantíssim que hem de pensar els profes és si prediquem o no amb l'exemple quan fem servir el mòbil a l'institut.
De vegades hi ha instituts que, curiosament, el mòbil està prohibit pels alumnes, però el profe el porta, no? El profe el du, i quan l'alumne està fent un examen, el profe mira el mòbil, no? Llavors, quin exemple estem donant com a docents a l'institut? Crec que això és un tema crucial, vull dir, si prediquem amb l'exemple o no. I aquí, amb unes formacions que he tingut el pla de fer en Projecte Home, ja fa uns anys, formant a gent que es dedica a les addiccions, us recomano especialment Projecte Jove, que és una secció que té Projecte Home per xavals que tenen especial addicció al mòbil. El que s'ha vist és que hi ha dos patrons fonamentals. Un patró fonamentalment masculí, no vol dir que no hi hagi dones que el facin, és donar el mòbil als nens des que són bebès, de manera que, mira, jo li dono aquí el mòbil a la meva filla i, mentretant, m'estic fotent una cervesa amb els col·legues a la barra, no? Quan es podia, no? Això és... Aquest és un patró típic masculí que genera aïllament i que fa que els nens percebin el mòbil com una cosa individual on jo m'aïllo de l'entorn. És a dir, el mòbil per a enxufar el crio, el fiquem al nen i oblidem d'ell. I un altre patró, les dones no se'n lliuren, aquest és més típic femení, de cercar, no vol dir que no hi hagi homes que el facin, que és el generar la imatge personal en base a la imatge fotogràfica o als vídeos que generem i posem a les xarxes. I llavors hi ha una cosa terrorífica que fan mares i pares també, que és allò de fer una foto i dir, ui, no, aquesta foto, què mal has quedat, fem una altra. Pensem en el missatge que estem enviant als xavals, a les noies especialment, que són les que reben molta pressió, després hi ha uns casos d'anorèxia, bulímia, etc., per culpa de reforçar aquesta idea de que hi ha vegades que la teva imatge és lletja, no? Que tu quedes malament. Això té conseqüències? Sí, moltes. Molt breument, són canal o entrada les tecnologies a d'altres addiccions. Hi ha el tema del joc online, hi ha tota la línia de recerca d'Enrique Cheburú i altres investigadors a la Universitat del País Basc, amb llibres com aquest d'abús a internet molt recomanables, l'addicció a les compres online, la compra compulsiva, i l'addicció al sexe, no? El tema de la pornografia relacionada amb això. Què podem fer? Jo us recomano molt un llibre de la moderadora de la sessió anterior, de Liliana Arroyo, Tu no ets la teva selfie, hi ha altres obres, altres lectures d'estiu, el que us agradi llegir com a mi ara, com Irresistible, on ens podem plantejar dues coses sobretot. Primer, treballar molt l'autoestima dels xavals, dels alumnes, i després veure quins interessos corporatius i empresarials hi ha darrere de totes aquestes noves tecnologies. El tercer punt que volia comentar és la restricció temporal de l'edat. Les associacions pediàtriques, canadenques, americana, fonamentalment ens diuen que fins als 2 anys zero pantalla, de 2 a 5 anys, màxim una hora de pantalla diària. Pensem si a casa ho estem complint, això. I com a exemple paradigmàtic, aquí teniu aquest GIF, és una aplicació que va generar amb un trasto, que va generar Nutrivent, va generar molta controvèrsia el 2018, la van retirar del mercat, per ja poder fer allò de l'avioncito, este avioncito por papá, este avioncito por mamá, doncs fer-ho digitalment amb el mòbil. Això vol dir que ja estem sobreexposant els nens al telèfon mòbil des de molt, molt petits. Tenim dret a desconnectar, doncs no sé, a mi m'agrada molt anar a un balneari i de vegades sí que et fas alguna foto, no? Però quan veus xavals que fiquen el seu waterproof i estan constantment connectats amb el mòbil, fins i tot en aquest balneari, de vegades et treuen les ganes, no? Això parlo de l'oci, no parlem de la desconnexió digital a la qual tot treballador té dret. Com a activitat també que recomano que feu vosaltres com a docents, o a tothom, i també que feu amb els alumnes, hi ha algunes aplicacions com Quality Time o Moment que permeten que durant una setmana us les instal·leu en el mòbil i veureu quantes hores dediqueu al dia a cada aplicació, és a dir, a què esteu dedicant el vostre temps amb el telèfon mòbil. És quelcom molt, diríem, educatiu, per nosaltres mateixos. Quality time o moment. Per últim, com deia, el tema de desinformació tocarà més la Nereida, hi ha una cosa que és fonamental, sobretot amb adolescents, però també, perquè no, a primària, que és informar els menors de quines són les conductes delictives que poden realitzar, de vegades, sense saber-ho. Hem d'educar en què és delicte i què no, no? A internet. Una cosa que de vegades ells fan com una broma, no sé, quan algú es deixa una sessió oberta, doncs és jugar a suplantar la personalitat d'altres companys, no? I això ho fan com una broma, però això és un delicte que és el físic, no? De vegades ho rebem els adults, no? També quan rebus un correu electrònic d'algú que et demana dades bancàries per intentar-te suplantar i obtenir, extorsionar-te o obtenir els teus diners del banc directament, no? Per tant, el phishing és un delicte, tu no pots anar a suplantar la personalitat d'un altre a internet. Després hi ha el grooming, que és quan adults, normalment, es fan passar per menors per intentar, amb finalitats sexuals,
apropar-se als xavals per obtenir, doncs això, imatges de contingut sexual generalment, que poden arribar a altres situacions més delicades. Després el tema del ciberassetjament i el bullying, aquí hi ha des de violacions a la intimitat, robant imatges o vídeos de les persones, a les amenaces, als insults, les calúmnies, allò entre companys de dir, ui, aquest és molt tonto i no sap fer els deures. Això és una calúmnia i ells ho han d'entendre com a tal. I una cosa que no poden fer a internet i que és un delicte. El bombardeig de missatges o trucades, coses que de vegades ens passen als adults amb companyies de telefonia o amb altres companyies. Després el happy slapping, per exemple, que és això de gravar-se, de vegades ho fan de broma, gravar-se fotent una culleja a una altra o un cop fort i llavors després ho pengen i fan difusió. Bé, tot això són conductes, ja dic, delictives, i en general ells han de conèixer que són delictes. Els Mossos d'Esquadra, en concret a Catalunya, tenen, bueno, fan xerrades sobre tot això, i en concret una altra sobre la qual vull dedicar un momentet és el sexting, que és l'enviament de contingut sexual, que és una pràctica habitual entre adolescents. Clar, què és el que passa aquí? És molt fort, no? Però quan ho fan... O sigui, entre menors, enviar-se contingut sexual també és enviar-se pornografia infantil. Té l'atenuant de que són menors davant d'un jutge, però ells han de saber que no poden enviar... Bueno, clar, la història és si jo li envio un contingut sexual a la meva parella m'ho retorna i no surt d'allà, vale. Però com que això no és el que passa habitualment, sinó que en algun moment, quan es barallen, quan no sé què, aquell contingut surt d'aquesta intimitat, d'aquesta privacitat entre els propis menors, doncs llavors passa a ser difusió de pornografia infantil. L'Agència Espanyola de Protecció de Dades, que us recomano molt a tothom que visiti el web, doncs té alguns consells que teniu aquí, no intercanviar fotografies íntimes, evidentment no amb estranys, al tanto amb els privats i al tanto amb fer bromes amb els continguts sexuals, perquè en algun moment donat, bromejar, per exemple, fer broma, s'ha vist que pot ser un atenuant per un agressor sexual. O sigui, s'ha d'anar molt al tanto. Ah, no, és que jo pensava, como bromeamos con esto, pues estábamos de broma. I, per tant, s'ha d'anar molt al tanto. I després, no publicar fotos íntimes, evidentment, a xarxes socials, ni reenviar contingut, que és el més habitual de la gent que diu, ah, pues yo lo mira les tetes d'aquesta, no?, que m'han enviat. No, mira això. Llavors ho reenvien i estan cometent un delicte. Hi ha també un document que ha fet la EPD sobre gestió dels riscos i dic, us ho recomano especialment. També, un altre tema fonamental és respectar l'edat d'ús. Per què ho dic? Perquè us recomano que seguiu molt a P. Dutchman a Twitter. Fa uns tuits molt, molt educatius. En un en concret, bueno, té un llibre que es diu T'espero a la salida, sobre acoso escolar, sobre bullying, molt recomanable per a pares, però en un tuit en concret recordo que va parlar especialment de TikTok. Clar, ell de vegades vacila que guanya els judicis, fa de perito informàtico en juicios, no? I té tota una línia d'ajut a famílies que no tenen diners, els ajuda amb Cyberprotector, no? A pagar costes de peritatges judicials. I en un en concret, ell sempre vacila una mica, si m'ho permet, no sé si m'estava escoltant o si queda gravat, però vacila una mica que guanya els judicis sempre, no? I va haver una vegada que em va agradar molt perquè va dir, m'he trobat a un altre perito, no? Me l'he trobat defenent a un assetjador sexual, a un pedrasta en línia. I el tema era que una noia, molt encertadament, va agafar i va avisar els pares de que hi havia un home que ella pensava que era un tio gran que li estava demanant fotos amb contingut sexual a través de TikTok. Què és el que va passar? Bueno, us faig una mica spoiler, però el tema és interessant seguir-lo, no? El que va passar és que al judici, a l'altre perito, l'única cosa que va peritar és que la noia pujava vídeos a TikTok. I, per tant, la defensa es va fonamentar únicament en que si puja vídeos a TikTok, el pedrasta, en aquest cas, diu, jo pensava que era major d'edat, perquè a partir de 18 anys és l'únic moment en el qual un adult és l'únic que pot pujar continguts a TikTok. Perdó, a TikTok. Què vull dir amb això? Que quan els pares, docents, etcètera, estan d'alguna manera saltant-se les limitacions, perquè veieu, hi ha un pedrasta por ahí suelto que es va escaquejar perquè, bé, és que jo, com que la nena penjava, tot i que tenia 14, 15 anys, i clarament, segurament es veia que era una menor, però ell va dir, jo pensava que era major d'edat perquè pujava vídeos a TikTok. Bé, és un tema, per tant, molt seriós, i en aquest sentit... L'últim tema molt important, del qual només he deixat per aquí uns vídeos, que la Nereida em corregirà si m'equivoco, el tema de la desinformació és un altre tema crucial, és a dir, quines dades i informació donem a internet, què passa amb l'internet de les coses,
això com a emissors d'informació i com a receptors, la informació que rebem és certa. En aquest sentit hi ha tot el tema de la desinformació, de les notícies falses, les fake news, o encara més enllà les deepfakes o tot el que fa la intel·ligència artificial per generar vídeos que semblen reals i que són falsos. No? Aquí algunes lectures recomanades, el Fake You de Simona Levy o el Privacy's Power, que encara no està en castellà, de Carissa Béliz, i bé, hi ha altres llibres que us recomano de lectura al respecte. Sense més, us deixo pas a la Nereida. Suposo que aquí em traieu la... Toni, moltíssimes gràcies. Super interessant tot el que has comentat. De fet, ja et dic que m'ha agradat molt l'aplicació aquesta que has comentat, la de Quality Time, o la de Moment, no?, per iOS. I em sembla que ho utilitzarem els alumnes de tecnologia de quart de l'ESO l'any que ve. Perquè... Sí, no, i també tu com a profe també t'ho recomano, perquè de vegades diem, ui, els xavals estan sempre connectats, però què fas tu? El tema és que igual et connectes diferent, però et sorprendràs. Molt bé. I també comentar que, bueno, molt interessant també la referència al professor Deutschman, a Pablo Deutschman, perquè, de fet, m'he trobat aquest any amb uns alumnes de cinquè de primària en els quals havien de fer uns robots ballarins i alguns alumnes em van comentar, i això els motivava molt, els il·lusionava, de penjar els vídeos dels robots ballarins a TikTok. I va ser gràcies a l'informàtic del col·le, el David Munts, que em va comentar, compta amb TikTok. I llavors em va passar l'enllaç del professor Deutschman i, ostres, arran de llegir tot això, finalment vaig decidir que els vídeos no els penjaríem a TikTok per no fer donar més volada a una xarxa que considero que bueno, no és del tot clara i... Bueno, d'això podem parlar més després, però jo penso que totes són insegures, TikTok també, però el problema, bueno, és que hi ha tot un... De fet, a Itàlia l'han prohibit a menors i crec que potser altres països seguiran la mateixa línia, no ho sé. Però crec que és important veure... De fet, el Pablo Deutschman defensa que s'hauria de banejar absolutament a TikTok i hi ha tota una campanya contra TikTok des de... Però, bueno, en fi, però ja dic, potser caldria la reflexió si és perquè és xinesa i amb altres, diríem, xarxes no podríem pensar el mateix, Instagram, etc, perquè també tenen perills, igualment. Molt bé, Toni. Doncs bé, a continuació passem amb la Nereida Carrillo. Bona tarda, Nereida. Bona tarda. La Nereida és periodista, doctora en periodisme i comunicació, investigadora i professora de la Universitat Autònoma de Barcelona. És la fundadora de Learn to Check, un projecte educatiu per contrarrestar la desinformació, i ha explicat la verificació digital a joves, professors, famílies, periodistes, bibliotecaris i altres públics a través dels seus tallers d'alfabetització digital. Endavant, Nereida, quan vulguis. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies, Vicenç. Moltes gràcies als organitzadors i a Mesculs per convidar-me a aquest fòrum i també molt interessant la xerrada del Toni, que després podrem comentar. Jo he après molt també en aquesta dissertació i molt necessaris també tots els recursos que ens ha recomanat. Jo avui doncs, parlaré d'aquest últim punt. Us mostraré la meva presentació, parlaré d'aquest últim punt que em parlava el Toni, de la desinformació, perquè crec que és un tema crucial, no? I crec que cal col·laboració, encerts i coordinació per resoldre un problema que avui, ara mateix, ens interpel·la a tots i que abordem en aquesta xerrada. No? Des de Learn to Check, aquest projecte que estem impulsant, un grup de periodistes i comunicadors, treballem per l'alfabetització digital i l'alfabetització mediàtica de la ciutadania, especialment del jovent i dels educadors. No? El que volem és acostar el pensament crític, els processos i les eines de verificar a tothom, no? Perquè creiem que aprendre a verificar la informació que ens arriba a través de les xarxes socials i de les aplicacions de missatgeria és la solució més eficaç i més empoderadora per navegar en un entorn de desinformació i de caos informatiu. No? Anem a pams. Què entenem per desinformació? No? A mi sempre m'agrada explicar-ho amb aquest gràfic, no? D'aquesta manera tan il·lustrativa, un gràfic
que doncs ha elaborat First Draft, que és una organització de referència a l'hora de parlar de desinformació en la recerca i en el treball periodístic sobre desinformació. I aquí s'explica de manera molt reveladora què és la desinformació, no? La desinformació és un desordre informatiu, no? Una situació de caos, de confusió, un problema que tenim a l'hora d'informar-nos. A internet circula informació falsa, circula també informació que intenta perjudicar a algú, a una persona o a una comunitat, i en la intersecció d'aquests dos conjunts se situa la desinformació, no? I com l'entenem? La desinformació la podem definir com una informació falsa distribuïda de forma intencionada i, per tant, amb aquest propòsit d'enganyar de forma deliberada per fer mal a algú, a algun individu o a un grup, i que normalment té com a objectiu treure algun rèdit polític, econòmic o personal o de qualsevol altre tipus, no? També contribueixen al soroll i aquests desordres informatius la informació errònia, que és informació falsa, però que la persona que la distribueix creu que és certa, que és veritat, i després la informació maliciosa. Alguns dels exemples ja ens n'ha parlat el Toni en la intervenció anterior, no? Aquests assetjaments que es produeixen a través de les xarxes socials, no? I nosaltres creiem que l'escola i els educadors és el lloc ideal per abordar aquest problema, i que l'alfabetització digital i l'alfabetització ètica en són les eines, no? I per què? Perquè a l'escola i a través de l'educació combatem la informació, combatem els dos components de la desinformació, no? Combatem la informació errònia amb coneixement i combatem també les expressions d'odi amb una educació en valors i en respecte per la diferència, no? I per això crec que cal alfabetització digital i ètica per gestionar un problema que no és nou. La desinformació ha existit sempre i els experts pronostiquen que continuarà existint, però avui en dia la tecnologia i les xarxes socials sofistiquen i amplifiquen unes mentides que arriben de forma instantània a molta més gent, no? Goebbels, el ministre de propaganda del govern nazi d'Adolf Hitler, se li atribueix una frase que diu que una mentida repetida milers de vegades es converteix en veritat, no? Esdevé una veritat. Doncs les xarxes socials ho fan possible només en qüestió de segons, no? I per això és important, no? Aquest pensament crític que ens permet distingir allò que és cert i allò que és contrastable, allò que és comprovable i allò que és fals, i aquests intents de manipulació, no? I precisament aquest pensament crític és una habilitat bàsica, o ha estat identificat com una habilitat bàsica per una recerca del McKinsey Global Institute, i és una de les habilitats fonamentals per al treball del futur, no? Juntament amb altres com la comunicació, la ciutadania digital, que també en parlaven, o el desenvolupament de programari, no? I per tant, cal aquest pensament crític per ser treballadors del futur, però també per ser ciutadans i ciutadanes avui, no? Per ser aquests ciutadans digitals, no? I per tant, informar-se de forma adequada a internet en el segle XXI és clau per a la democràcia, no? Però també ho és essencial també per a la salut, ho hem vist en la pandèmia, i cal saber filtrar la informació en un entorn de saturació, cal aprendre a verificar i a destriar aquesta informació que és certa i que és falsa, i cal saber verificar en aquesta societat de la desinformació de la que em parla Daniel Innerarity, i també cal exigir i practicar l'ètica digital, no? I això passa per demandar transparència i equitat als creadors dels algoritmes, no? Després segurament en parlarà la Carme Peiró, no? Perquè avui aquests algoritmes no en sabem gaire, no? Són gairebé com una caixa negra, no? I si ens neguen aquest coneixement de com funcionen els algoritmes, ens neguen també un element primordial a la comunicació, que és el context, no? Saber per què passen les coses, no? I sense accés als algoritmes, als per què de les coses, no podem reproduir,
modificar o canviar allò que succeeix. No? Per tant, l'alfabetització mediàtica implica dotar-se de les habilitats d'accedir, analitzar, avaluar, crear i actuar. No? Actuar, abans ho deia el Vicenç Casa, també cal que no donem només un internet de consum, sinó que cal que fomentem que els nostres joves siguin creadors, no? Que puguin ser creadors imaginatius d'aquests entorns, no? I per tant, cal tenir totes aquestes habilitats, des de la premsa escrita fins a TikTok, des de l'humor o els videojocs, els discursos d'odi i els discursos populistes que també, doncs, als quals també accedeixen o hi tenen contacte els nostres joves a través de les xarxes socials, no? I avui accedir no significa només tenir connexió, no? Recordava només fa només una setmana al Mobile World Congress aquesta advocada experta en drets digitals, la Renata Ávila, i per tant deia això, que la bretxa digital en els nostres dies no és de connectivitat, sinó d'accés a les dades i a la innovació social, no? I sense aquest accés es neguen la resta d'habilitats d'analitzar, avaluar, crear i actuar, no? Deia Renata Ávila que perquè les nenes d'avui puguin crear les plataformes de demà, cal que tinguin accés a les dades i no només a un internet de consum, no? Analitzar i avaluar la informació constitueixen avui també habilitats clau, i crec que és important teixir una aliança entre periodistes i comunicadors i educadors, no? Filtrar i verificar la informació han estat sempre habilitats i responsabilitats periodístiques bàsiques, i avui que tothom tenim aquest accés a la informació a través dels telèfons mòbils, no? Ara doncs això esdevé una habilitat ciutadana, no? I els periodistes i les periodistes podem transmetre els nostres coneixements a la societat i aprofitar també l'ocasió per col·laborar i recuperar una credibilitat que està en hores baixes, la credibilitat dels periodistes i dels mitjans de comunicació, també per l'impacte de les diverses crisis econòmiques des del 2008 que han tingut un impacte clau en la qualitat dels continguts periodístics, no? Per tant, el professorat ha d'aprendre i ensenyar verificació digital a les aules com una forma essencial de pensament crític per als joves, no? Però també han d'aprendre i molt dels seus estudiants, no? Perquè són ells i elles els que tenen aquesta habilitat fonamental en aquests entorns digitals, que és la de crear, no? Són ells els que creen memes, són ells els que creen aquests vídeos i aquests stories d'Instagram com ningú, i també el professorat hem de fer aquest esforç per acompanyar-los en aquests entorns i també poder crear junts alguns continguts de qualitat, no? Són ells i elles també els que cada poc temps desaprenen com funciona una xarxa i n'aprenen una altra, no? Sense mandra, sense reticències al canvi, i cal aprendre i crear junts, no? Perquè aquesta societat del segle XXI serà col·laborativa i serà multigeneracional, no? I per sobreviure en un món complex com el que vivim necessitem totes les habilitats i necessitem a tothom, no? I acabo finalment doncs, recomanant o explicant-vos una mica els recursos que posem o que teniu a l'abast des de la web de Learn2Check, learn2check.org, que és una web que tenim en obert, en tres idiomes, català, castellà i anglès, també per si hi ha professors d'anglès, i us explico una mica què podeu trobar, no? A l'apartat de Verifica podeu trobar alguns articles sobre les claus i les eines per poder verificar informació, imatges, vídeos i continguts de xarxes socials. A l'apartat de joc, també per a metodologies de Learning by Doing, teniu alguns jocs com el Trivial de la Desinformació o aquests altres jocs d'intentar localitzar imatges a través de diferents eines, a través de diferent pensament crític. I després també teniu una recopilació de diferents jocs que hi ha en castellà i en anglès relacionats amb la desinformació i amb la informació, amb l'educació mediàtica, no? Després, a l'apartat de vídeos, teniu alguns vídeos curts amb experts reflexionant, per exemple, sobre les conseqüències legals de la desinformació, no? Que són aquests delictes que comentava el Toni, que cal conèixer i cal no
no fomentar. I després també tenim vídeos, videotutorials, no? amb joves, per exemple, que verifiquen algunes coses concretes, no? Alguna fotografia o algun vídeo, i per tant es dona aquest procés i aquesta informació sobre com fer-ho i aquestes eines, no? I després també tenim guies didàctiques amb propostes per a l'aula, i en més recursos recopilem alguns manuals útils per aprofundir en la matèria, no? I també doncs, us puc recomanar les nostres xarxes socials i a la nostra newsletter, on anem penjant nous recursos i nova recopilació de recursos que hi ha a internet sobre desinformació i verificació digital, no? Desitjo que aquests recursos us siguin útils, i espero que amb aquesta feina els docents que teniu l'interès de dur això a l'aula, que això sigui només un primer pas per a l'alfabetització mediàtica, no només en desinformació i verificació digital, sinó també en saber entendre altres missatges, no? Saber entendre totes les formes de comunicació, per què circulen aquests missatges, quines fonts hi ha, quines fonts no hi ha, quins temes es posen en el focus, quins temes s'invisibilitzen, quines dades es donen, quines dades no es donen, quins biaixos hi pot haver, no? Ara feia uns dies parlàvem amb Michelle Lipkin, que és la presidenta de l'Associació Nacional per a l'Alfabetització Mediàtica dels Estats Units, i comentaven això, que és molt important doncs, que l'alfabetització mediàtica no es quedi en la desinformació, sinó que vagi més enllà, no? I que no ho fem d'aquesta manera binària, no? De que això és cert o és fals, o saber destriar què és cert i què és fals, perquè de vegades la informació no és certa ni falsa, sinó que és complexa, i el món també, no? En el món tampoc és un món binari, no és cert, no és fals, és complex, no? I per tant cal educar per acceptar, gestionar i actuar en la complexitat, no? Perquè això és, jo crec que és la clau de l'èxit, i crec que serà realment revolucionari. Molt bé, doncs moltes gràcies per la xerrada. Aquí acabo i et dono pas al... Moltes gràcies, Nereida. I bueno, bàsicament em quedo amb això tan interessant i vital que has comentat, no? De la necessitat d'ensenyar als nostres alumnes a filtrar, verificar i contrastar la informació, no? I cultivar el pensament crític i l'ètica digital. I clar, quan comentaves tot això, en la meva ment de professor estava pensant, ostres, i a veure, i això com es podria fer, com això es podria aplicar a l'aula? I tu mateixa ja m'has respost ensenyant-nos aquesta magnífica web de Learn to Check, amb aquesta quantitat de recursos increïbles que Nereida, bueno, de ben segur que li faré una ullada i li trauré suc, perquè crec que també és molt, molt interessant. Moltes gràcies, Nereida. Molt bé, moltes gràcies, i després amb el debat ja us donaré més idees de tallers que hem fet amb joves i que ens ha funcionat i que no ens ha funcionat també, per si pot ser útil per als docents. Molt bé, moltes gràcies. Perfecte, Nereida. Molt bé, i finalment ens acompanya també la Carme Pairó. Bona tarda, Carme. Molt bona tarda, com esteu? La Carme és periodista especialitzada en tecnologies de la informació i la comunicació, i és codirectora de la Fundació Visualització per a la Transparència, que promou l'ús de dades obertes per empoderar els ciutadans. També és codirectora del Màster Visual Tools to Empower Citizens i membre del Consell Assessor de l'Observatori d'Ètica en Intel·ligència Artificial de Catalunya i del Comitè d'Ètica de la Universitat Politècnica de Catalunya. Endavant, Carme, com vulguis. Doncs moltíssimes gràcies, Vicenç, per aquesta presentació. També compartiré pantalla, i si em confirmeu si esteu veient a pantalla completa. Sí? Perfecte. Doncs m'encanta ser aquí en companyia vostra, de teva, Vicenç, però també del Toni i la Nereida. Més que tots dos han parlat, han fet una intro que va molt en sintonia amb el que us vinc a parlar. O sigui que no hi ha discussió entre nosaltres, estem super d'acord. Moltíssimes gràcies a l'organització MS Schools per portar-me. Jo sempre que em conviden a un acte on hi ha professorat escoltant, em quedo una mica petita, no? Perquè no soc del sector, no? I llavors dic jo, aix,
a veure que puc explicar a tota aquesta gent que té el rol tan important, no?, de l'educació. No? Però complementant una mica el que ja ha dit el Toni i el que ja ha dit la Nereida, la meva presentació anirà més en explicar-vos com la intel·ligència artificial ja és a les escoles i ja és en els centres educatius i com canviarà o com es diu que canviarà el futur de l'ensenyament, tota aquesta tecnologia emergent. Bé, d'entrada us explico un fet, un cas, els que no sé si el coneixeu. L'agost de l'any passat, mentre aquí també, com en molts altres països, intentaven passar l'estiu amb les restriccions de la pandèmia, els estudiants anglesos es manifestaven en contra del seu govern perquè va aplicar un algoritme en la correcció dels exàmens. Què va passar? L'Oficina de Regulació de Qualificacions i Exàmens, que és aquesta, Ofqual, que veieu aquí, va anunciar que faria un pas gegant tecnològic i que en temps de pandèmia el que faria seria resoldre aquest problema de que els estudiants havien anat menys a les aules i amb un sistema intel·ligent automatitzat, és a dir, un algoritme, el que va fer és que va simular un patró semblant als resultats d'anys anteriors, de manera que els estudiants de la pandèmia no es veiessin afectats. No? Però què va passar i per què els estudiants es manifestaven? No? Per què aquestes queixes? Doncs el que va passar és que l'algoritme va fixar un model per a definir les notes dels estudiants basats en estadístiques i va acabar rebaixant en un 40% dels casos les avaluacions dels professors perquè en el càlcul de l'algoritme va pesar menys l'historial de cada alumne i el judici dels professors i més la qualitat del centre i allà el lloc, el barri, on es trobava aquest centre. És a dir, que rebaixava el nivell dels estudiants brillants d'escoles amb pocs recursos. I aquest va ser un dilema que va fer que es tirés enrere aquest algoritme, que va fer que el govern britànic demanés disculpes i que finalment es trobés una altra solució per avaluar els alumnes. No? Bé, la intel·ligència artificial ha revolucionat totes les indústries i l'educació és un sector que no es queda al marge. Fa uns anys la UNESCO va reunir 50 ministres a Pequín per consensuar un document que es diu Artificial Intelligence in Education, Challenges and Opportunities for Sustainable Development, que ve a ser aquest document com els eixos principals del que ha de ser o de com s'ha de transformar l'educació en els propers anys. Aquest document marca les polítiques educatives que s'haurien de planificar en el futur i, entre d'altres coses, el que diu que és que l'aprenentatge és un fet que s'allargarà tota la vida, és una cosa que ja sabem, i que la intel·ligència artificial ajudarà moltíssim en l'àmbit de l'educació, diu aquest document, perquè es passarà de l'aprenentatge en tasques a l'aprenentatge basat en la col·laboració. Bé, la intel·ligència artificial no és res de nou, fa més de 50 anys que la tenim entre nosaltres, impacta les nostres vides a través d'un munt d'aplicacions que ja ens acompanyen en els mòbils, el Toni l'ha esmentat, la Nereida també ha fet algun esment. En l'àmbit educatiu ho trobem ja en assistents virtuals a les aules, ho trobem en recomanadors, ho trobem en reconeixement facial en els centres i ara us explicaré uns quants exemples. Hem vist que els algoritmes tenen múltiples aplicacions que ens fan la vida més fàcil, però també impacten amb els seus riscos. No? I en aquest punt en el que estem, prescindir-ne de la intel·ligència artificial seria absurd, però sí que és important el que hem puntualitzat moltíssim la Nereida i el Toni sobre tenir una alfabetització digital i una consciència crítica de què està passant. Un apunt que sentireu parlar o que haureu llegit més d'una vegada, els algoritmes més sofisticats fan servir a l'aprenentatge automàtic i a l'aprenentatge profund. I això vol dir que són capaços de recomanar, però també són capaços de predir i de prendre decisions de manera automatitzada. I ara, amb alguns exemples, ho veureu més clar. L'any passat, abans que comencés el tancament de la pandèmia, vaig presentar aquest treball que havia fet. Soc la coautora d'aquest treball juntament amb l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. És un informe que es diu Decisions Automatitzades a Catalunya, que es fa amb una intenció de divulgar i si esteu interessats us el recomano perquè aquí no trobareu un informe acadèmic, el que trobareu és una explicació el més senzilla possible de
la complexitat d'aquesta tecnologia, de la intel·ligència artificial que avui ens envolta, amb la intenció de sacsejar la curiositat de cadascú de nosaltres, vosaltres docents, però també pares, mares i tota la ciutadania, explicar per a què estan servint aquests algoritmes de decisió automatitzada, que ja els trobem en àmbit de la salut, àmbit judicial, laboral, en els mitjans, els trobem a tot arreu. I la millor manera de divulgar això vaig trobar que era posant més de 50 exemples en els que s'expliqués com s'estaven implementant. Fent un apartat molt important en la ètica, no? En què vol dir ètica, quina és l'ètica que volem per que es respectin, que es continuïn respectant els nostres drets. I aquí entro ja en algun dels exemples que menciono a l'informe. Aquest és un exemple que es va crear ja fa anys. Unes 70 escoles a Catalunya estan fent servir aquest programari. És per superar la dislèxia. Ja hi ha milers de joves que estan utilitzant aquest sistema, aquesta plataforma d'aprenentatge basada en un desenvolupament cognitiu, i això el van crear un grup d'investigadors juntament amb la Universitat de Barcelona. Es tracta d'un algoritme que dona suport a la decisió, que és la decisió dels professionals, de logopedes i matemàtics especialitzats en aquesta mena de trastorns. Ups, us exemplo. Ensenyo un altre exemple. Després, si voleu detalls sobre algun d'aquests casos, us en dono més, però ara passo així una mica per sobre. Això és l'aprenentatge actiu. Àlex és un programari també que als Estats Units ja fa més de 12 anys que s'està fent servir en milions d'estudiants. Me'l va explicar l'investigador Carles Sierra, ell és el director de l'Institut d'Investigació i Intel·ligència Artificial aquí de Catalunya, i ell em deia que no s'ha de tenir por d'introduir la intel·ligència artificial a les aules, pot convertir-se en una eina que millori molt el procés d'aprenentatge, i el que fa aquest software en concret és que utilitza preguntes adaptatives per determinar d'una manera ràpida, i qui l'ha provat diu que precisa, el que un estudiant sap o no sap sobre una matèria. També el programari aconsella l'estudiant sobre els temes per als quals ha d'estar més preparat durant tot el curs, i a més fa una planificació de l'aprenentatge de manera personalitzada del que com ha d'avançar, no? És un sistema que fa un model per a cada estudiant i sempre, sempre hi ha un suport, que és el del professor a l'aula. Això no està substituint els professors, Després en el debat, si voleu, comentem, no? Bé, més aplicacions, no? Aquestes són dos exemples, però ja tenim assistents virtuals a les aules, no? I en què consisteix això? Doncs que aquests assistents virtuals creen un mètode també de nou personalitzat per a cada alumne, i l'algoritme el que fa és suggerir els millors companys per fer un treball. Li suggereix a l'alumne, doncs mira, alia't amb aquest o amb aquest altre per fer aquest treball, perquè segons les vostres competències i habilitats acabareu aconseguint l'objectiu d'aquest treball, no? I segons explicava un expert d'un programari que es dedica a fer això, deia que l'aula es transformarà en molt pocs anys i el professor disposarà també d'un assistent virtual que l'ajudarà en les seves tasques i els alumnes tindran aquest aprenentatge personalitzat. Us explico un altre exemple, un algoritme que fa els grups de la classe, el típic quan hem de fer, doncs, ajuntar 4 o 5 alumnes per una tasca. Doncs hi ha l'algoritme que el que fa primer és avaluar les personalitats dels alumnes a partir d'unes preguntes i es classifica introvertit, extrovertit, assenyat, intuïtiu, analític, etc. No? A partir d'aquests criteris, doncs sap com és cada alumne, analitza també l'objectiu de la tasca i acaba fent els grups. Ja no es fa el professor? Doncs, segons em deia en Carles Sierra, doncs aquest programari s'equivoca molt poc i coincideix bastant amb els criteris del professorat en la majoria d'ocasions, no? Hi ha diversos instituts de Catalunya que han provat aquesta tecnologia i, clar, jo li preguntava, èticament aquí poden sortir coses, no? Perquè la màquina es pot equivocar, no? I pot fer agrupacions que no siguin el millor, no? I bé, els humans també ens equivoquem i els resultats per ara, de mitjana, han donat que hi ha pocs errors, no? I hi ha un altre exemple que el que fa un algoritme és
corregir exàmens. No? Aquesta tasca tan tediosa per la majoria del professorat i també d'universitat, corregir i avaluar els exàmens. El que fa el professor és avaluar uns quants estudiants i a partir d'aquí això és com un patró que després passa a la màquina. No? Llavors, a partir d'aquí, cada alumne té un grup de companys els quals ha d'avaluar i van traient patrons, la màquina va aprenent i així s'acaba fent aquesta avaluació que fins ara ha donat molt bons resultats. Després, els professors i els docents, si voleu fer preguntes, jo només explico exemples que ja està passant a Catalunya, que són proves pilots, d'acord? I hi ha el tema del reconeixement facial a l'entrada del centre. Aquest és un tema que va aixecar polèmica perquè es feia en un institut de secundària públic de Badalona i la majoria de famílies ho van veure amb bons ulls durant molts anys, no? De fet, el que feia l'alumne és que quan entrava al centre mirava a una càmera i això era reconeixement facial, agafava les dades biomètriques, els seus trets facials, i ja està, i era com un xequeig que havia entrat a escola. Però si no, es presentava l'alumne, enviava ràpidament un missatge als pares i els pares ho rebien a través d'un WhatsApp perfecte, perquè sí tenien controlat els seus fills, si fallaven o no fallaven. Però clar, aquí hi ha molts problemes, perquè la llei europea prohibeix aquest tipus de pràctiques i a partir de que es va donar a conèixer a través dels mitjans, l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades va entrar i va retirar aquest sistema, no? Per tant, quina ètica volem per a la intel·ligència artificial en el sector de l'ensenyament? Home, desitjaríem que fos justa, no? És a dir, que no en l'agrupació d'alumnes per un treball, doncs que el que el professor considera just o injust, que podríem parlar moltíssim, doncs que fos justa, no? Que poguéssim confiar, no? Que, per exemple, que la correcció d'exàmens fos confiable, no? I que no hi hagués, que no s'hagués de lamentar a posteriori, com van fer el govern britànic amb el cas dels alumnes, no? Que fos segur en el sistema d'un programari segur, no? Que no es pogués hackejar i que no donés problemes. La privacitat de les dades, que és un tema que l'ha mencionat el Toni també en alguns dels llibres que us ha recomanat, però és superimportant. I ara us posaré un exemple. Que tingués, que respectessin els valors humans que, pels quals hem lluitat durant tantíssims anys i segles, podríem dir, i que estiguessin aplicats en aquests programaris. No? Que nosaltres sabéssim, no? Ho ha esmentat també la Nereida, que sabéssim que al darrere d'aquest programari o d'aquesta decisió de donar aquesta avaluació hi ha un algoritme que està corregint. Perquè no ho sabem, no? Que nosaltres sabéssim que darrere de que el nostre fill posa la cara per entrar al centre hi ha un algoritme que està un algoritme, probablement d'una empresa privada que està agafant les dades biomètriques dels nostres fills, que estan protegides especialment per la llei europea. I que sabessin no només això, en àmbit de transparència, sinó que sabessin com aquell algoritme ha pres aquella decisió, per què ha decidit agrupar els alumnes d'aquella manera. I això és el que es coneix com a caixes negres i és encara un dels reptes de la intel·ligència artificial, perquè és molt difícil de saber com es prenen les decisions. I, òbviament, que tot fos per potenciar el bé comú, però sobretot que hi hagués supervisió humana, que sempre hi estigués el professorat decidint si aquella valoració de l'algoritme l'aplica o no l'aplica. És igual que en l'àmbit de la medicina, no? Si un algoritme és capaç de detectar, de decidir a partir d'una radiografia si pot tenir un càncer de mama o no, que igualment sempre hi hagi un metge que estigui revalidant aquesta informació. Us vaig a posar uns segons d'aquest vídeo perquè penso que és molt orientatiu. Si clico aquí, confirmeu-me que esteu mirant, que esteu veient el vídeo. Vicenç, no sé si em pots confirmar que es veu. Es veu, Carme. Carme, no s'ha com tallat, eh? No es veu? No es veu. Doncs tornarem a la presentació del PowerPoint. Ara sí que es veu el PowerPoint. Sí?
Ara sí. Perfecte. Sí. Doncs el vídeo era en 30 segons de l'organització ESDRI, que és una organització internacional en defensa dels drets digitals i que precisament en l'àmbit educatiu també posa molt d'èmfasi, com ho fa aquí a Catalunya aquesta organització, Xnet, que Toni ha mencionat el llibre de la Simona Levi, que és una de les portaveus d'aquesta organització, i en concret vull mencionar aquesta campanya que ja fa més d'un any que estan liderant en l'àmbit de l'educació, no? Com sabeu vosaltres, a totes les escoles de Catalunya tenim Google per una contractació que la Generalitat o per un conveni de col·laboració que la Generalitat ha fet amb aquesta multinacional, i en concret el que està proposant Xnet és un pla per controlar nosaltres la privacitat de les dades dels menors que estan a les escoles, perquè ara tot és Google, a través del Google Suite, i de nou no s'explica bé als docents ni a les famílies tota la repercussió i tot el que pot portar això en els propers anys per als alumnes, però si d'entrada veuen bé Google, perquè el tenen en totes les aplicacions a totes les escoles, i no se'ls dona la consciència crítica de dir que hi ha altres opcions i que no necessàriament Google ens ha de facilitar tota l'educació ni totes les eines per estudiar, sinó que hi ha altres alternatives com el programari lliure o moltes altres que estan presentant Xnet en aquest pla, sobretot per tenir aquesta sobirania de dades i aquest control de les nostres dades, perquè Google està en núvol, no? I això se'ns va de les mans, no? Volia acabar amb això i amb unes conclusions que s'han esmentat i que m'ha fet molta gràcia quan tant el Toni com la Nereida les deien, perquè estaven aquí anotades ja. És important que tinguem pensament crític. Ens falta, en general, a tota la ciutadania, consciència del món tecnològic en el que vivim, i això passa no per matxacar-nos ara, sinó que això passa perquè la tecnologia que la qual estem fent servir va a una velocitat impressionant i l'estem aplicant de manera molt ràpida, més que en altres moments de la història. És important que activem els mecanismes per tenir un bon retiment de comptes des de l'administració i de les empreses. Què vol dir això? Doncs que, per exemple, Xnet, que ha fet aquesta organització amb pares i mares i amb docents, vol protestar. És important que des de l'administració ens donin la possibilitat de dir: ei, no utilitzeu Google en els centres escolars, deixem-nos proposar un pla de programari lliure, no? Diferent al que aquest colonialisme tecnològic que s'està acaparant. Des dels centres educatius cal repensar també quina ètica de la intel·ligència artificial volem per als nostres alumnes. Qualsevol programari que sembla que faci màgia serveix. Potser podem continuar les persones, els humans, ensenyant, informant, i en cas de que serveixi, com per exemple que és super útil molts programaris per ajudar en l'aprenentatge, com el de la dislèxia, doncs saber tota la informació que hi ha al darrere, qui ha fet aquest programari, com a què, per a què, i sempre saber que hi ha una supervisió humana que està al darrere d'aquest programari. I per últim, no, reclamar, ja també s'ha comentat, aquesta formació, aquesta cultura digital, aquesta que se'ns formi, que se'ns doni coneixement, que se'ns donin sessions com aquesta per poder reflexionar, per poder pensar què ens envolta i perquè no se'ns apagui la curiositat i ens faci explorar molt més tot el món tecnològic que avui tenim. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Carme. Bàsicament, gràcies per evidenciar el fet de que la intel·ligència artificial ja, en el fons, en menor o major mesura, ja és una realitat, no?, del dia a dia del professorat, no? Ja quan utilitzem, com has molt bé comentat, programaris o aplicacions, que ara n'hi ha moltíssimes, no?, per facilitar-nos la feina al professorat, doncs bueno, que aquí darrere ja hi ha intel·ligència artificial. I també crec molt interessant, i moltes gràcies per l'apunt, no?, de que sempre ens qüestionem, que sempre quan anem a utilitzar un programari, no?, per molt bé que ens el venguin, que sempre mirem de qüestionar-nos què hi ha darrere, no? Si també, com es diu dins el món aquest de la intel·ligència artificial,
artificial, si potser hi ha algun codi esbiaixat, no? Algun biaix en la intel·ligència artificial o alguna cosa que potser faci que aquella aplicació potser és molt bona, però potser no és del tot ètica, per dir-ho així. I també, bueno, m'ha agradat molt perquè a vegades quan parla d'intel·ligència artificial, de robòtica també, hi ha una mica la por aquesta, no? De dir, ostres, és que això ens acabarà substituint, no? Els professors no farem falta, seran robots, o això ja ho farà una intel·ligència artificial. M'ha agradat molt també l'apunt aquest de que la intel·ligència artificial visualitzar-la com una ajuda, no? Com un complement i no com a substitut del professor. I també sempre sota la supervisió. Clar, m'ha encantat i ja indagaré en l'aplicació aquesta de correcció d'exàmens. ¿Vale? Suposo que molts professors que també ens estan escoltant estan interessats. Però clar, òbviament també em faria molta gràcia testejar-ho i llavors poder veure jo amb la meva correcció i la correcció de l'aplicació a veure quina diferència hi ha, no? Moltes gràcies, Carme. Ha estat molt interessant. Gràcies a tu, Vicenç. Teniu tota la informació d'enllaços i tots els detalls en aquest informe que és obert i que ja ho passareu des de l'organització i si no es troba fàcilment a través d'internet, Decisions Automatitzades a Catalunya i ho trobeu allà. Moltes gràcies. Doncs bé, ara ja passem a la part del debat, d'acord? Queden aproximadament 30 minutets de panell i també, abans de res, aprofitar per comentar als oients que si voleu començar a fer preguntes, doncs que ja podeu començar a preguntar tot el que tingueu curiositat de preguntar. Perquè hi ha un petit retard de 20-30 segons entre que formuleu la pregunta i finalment m'acaba arribant a mi. De fet, si us sembla, bueno, Nereida, Toni, Carme, no sé si voleu primer de tot comentar alguna cosa de lo que han dit els respectius ponents. A mi m'agradaria trencar el gel amb diverses coses, perquè aprofitant el que... amb la Carme compartim... Som externs dels dos al comitè d'ètica de l'UPC i allà ella coneix l'Ulisses Cortés i bé, bueno, hi ha altres membres del comitè on hem tingut molts debats i un d'ells, que trasllado aquí, Carme, si recordes, és el tema de que sempre ha d'haver-hi algú darrere, no? de la IA, que ho has dit perfectament, i és allò que, perquè la gent ho entengui fàcilment, no? Que hi hagi el VAR, el futbol, no elimina l'àrbitre, no? I d'alguna manera, quins són els responsables, no? Que hi ha darrere, que és una cosa que també ha comentat la Nereida, que la Renata Ávila també comentava, no? O sigui, que darrere hi ha aquestes grans corporacions que s'estan quedant amb moltes dades i perquè realment l'educació és un gran negoci, no? Però, a banda d'això, que és un tema, jo penso, per reflexionar-hi tothom, hi ha un punt que has comentat, quan has parlat de les aplicacions per fer equips, suposo que es referies, Carme, a EduTeams, de CSIC, que és la que hi ha el Carles Sierra darrere. Clar, aquestes aplicacions, jo també ho dic, jo soc molt crític perquè jo no ho tinc publicat, però a mi personalment els resultats comparatius amb fer grups per ordre de llista, que és com feien els profes a la nostra època, de la A, jo no he trobat millores significatives. I clar, quan rasques una mica aquestes tecnologies, de vegades tenen un problema. I és que la ciència educativa i en psicologia l'aprenentatge... està molt per darrere del que prometen aquestes tecnologies, de manera que l'EduTeams es fonamenta en el test Myers-Briggs, que és un test de, clar, classificar totes les persones amb 16 tipus de personalitat i una mica amb un rerefons junguià i tal, si em permeteu, és una mica pseudocientífic. I, per tant, jo crec que hem de fomentar que aquestes grans tecnologies estiguin basades en ciència educativa, és a dir, en evidències educatives que encara, ja dic, algunes estan per arribar. I sí que animaria a tots els profes que ens escolten a que quan reben qualsevol tecnologia, qualsevol IA o qualsevol aplicació d'aquest tipus, com molt bé ha dit el Vicenç, això demostra el teu esperit crític, el teu pensament crític, de dir, m'agradaria rebre-ho per comparar-ho o per provar-ho, aviam com va, però sempre amb el grup control, perquè si no hi ha una mica d'efecte Pigmalió, de dir, no, jo ara ho provo i com que és algo nou sembla que em funcioni, tot és molt guai. I això és aplicable absolutament a tot, gamificació, a qualsevol metodologia. I les tecnologies no haurien de ser una excepció, no?
Vull dir, sense ànim de polemitzar, però haurien de comprovar si als alumnes els hi va millor, que espero que sí, segur, Nereida, el learn to check que un debat a classe clàssic. I vull dir, clar, quan, el moment en què dediquem temps a... perquè el temps és molt escàs en educació, els que som professors d'aula ho sabem, i en el moment en què dediquem temps a qualsevol aplicació, a qualsevol metodologia, hem d'estar segurs que allò, o al màxim segurs, i per tant ho hem de testejar. I aquí és on entra la recerca educativa, que és molt complicada, i que, però jo convido els professors a que ho provin, a que siguin crítics precisament des del minut 1, i diguin, mira, anem a provar els materials fantàstics de Learn to Check, que estan superbé, que... però anem a provar com funciona, però igual, jo què sé, si necessito 4 hores i això jo ho resolia i després a l'avaluació amb una hora, amb una altra metodologia, m'anava més bé, ni que fos una metodologia analògica, doncs també ho hauríem de considerar. Res més, ja callo que... Si no... Jo no sé si la Nereida vol afegir ara per al·lusions, i si no jo faré un comentari també. Val, no, sobre el recurs de Learn2Check, clar, nosaltres posem a l'abast tot tipus de recursos, però clar, no substituïm el professor, no? Són recursos que té el professor i cadascú tria, si vol, el que vol, com ho vol fer servir i com li funciona, no? Nosaltres també fem tallers en què utilitzem els nostres materials i utilitzem d'altres i, clar, en funció del grup, de l'edat, de l'assignatura, dels coneixements previs que tinguin, doncs funcionen o fem algunes coses o fem altres, no? Per exemple, nosaltres a batxillerat fem... nosaltres fem un taller en què fem primer una part més d'ensenyar quines eines i quins processos hi ha per verificar i després fem una part gamificada que dividim els estudiants en equips i són detectius digitals que han d'esbrinar, no?, si una informació és certa o és falsa, no? I els anem llançant reptes i després tenen diplomes, enganxines i insígnies i així es van motivant entre ells, no? I a part, en ESO fem... tractem uns temes i no uns altres i ho fem més gamificat i més de fer i en canvi en batxillerat doncs, fem una cosa més de debat i més reflexiva, no? I després també doncs, hi ha molts professors que bueno, han estat alguns començant a utilitzar els nostres materials i altres a partir de cursos que fem, doncs, incloure activitats o projectes o dinàmiques a l'aula, hi ha moltes maneres de fer-ho, no? Doncs, per exemple, va córrer un fake sobre si el temporal Filomena, si la neu era de plàstic o què, no? Doncs, bueno, doncs es posen a experimentar com es fa la neu i fan neu. O, per exemple, un professor, una professora de història que va començar a verificar les fotografies històriques del llibre de text, no? I es pot fer de moltes maneres, no? Nosaltres posem a l'abast recursos en català i en castellà perquè molts dels que hi ha ara mateix són en anglès i ho fem des del periodisme, no? No som educadors, som periodistes i ho fem amb aquesta visió de com des del periodisme i des de la comunicació podem aportar, no? Però està genial, Nereida, que no m'entenguis malament, que són fantàstics els recursos. Jo aviam si enganxo que tenim un estudiant de màster que vulgui fer el treball final de màster de la vostra aplicació. Aquí ho deixo que està gravat. Ara ho han de triar ells i, per tant... No, també volem recollir doncs, això, experiències, no? De gent que ho ha aplicat o gent que ha fet altres experiències sobre desinformació i què els ha funcionat i què no els hi ha funcionat i una mica els debats que tenen, no? I quins exemples posen, per exemple, també doncs, molts exemples sobre salut o professors, per exemple, que ens diuen, bueno, és que si posem algun exemple que són d'influencers que per ells són una autoritat, com, no? No, encara que allò no sigui acurat o sigui fals, no ho poden reconèixer perquè en l'adolescència, que bueno, aquests referents, no? Els influencers, bueno, hi tenim, trobo molts debats interessants, no? Sobre la tecnologia, i després també debat sobre com funcionen les xarxes socials, la llibertat d'expressió i les xarxes socials, si s'haurien de prohibir els fakes o no, i per què no, i com funciona tot plegat, no? I crec que també una cosa que tu parlaves dels exemples, no? De com donem als adults o no exemples com a professors i també com a famílies, no? A casa també s'ha de fer moltíssima feina. Jo crec que també un problema que tenim amb la tecnologia és que
és la fascinació, no? Que aquesta fascinació per coses noves, de jo utilitzo això perquè és nou i perquè així em farà semblar modern i em farà semblar, no? I llavors t'informes de tots els inconvenients, no? que pugui tenir. I després també ho has comentat. Hi ha un tema, Nereida, d'autoimatge. Jo et llenço una cosa des de la nostra generació. Segur que tots recordeu alguna foto que ens van fer d'aquelles analògiques revelades, que ja no havia marxa atrás, era un carrete que salia i punto. Que per tu, si eres adolescent encara més, et semblava que estaves lletjíssim. Deies, oi no, mama, trenca això. Recordeu aquella foto? Penseu en aquella foto, val? I què passava? Normalment, i jo era una cosa que guardo com un tresor, que deia ma mare, era jo, però si tu estàs guapo de totes les maneres. Això és la millor manera de reforçar l'autoestima i la imatge de la persona. I ara, en canvi, els pares i mares, amb la imatge digital i l'esborrem i això, hem caigut a no dir-li als nostres fills i filles tu estàs guapo de totes les maneres. Que ja sabies que era mentida, però t'anava de conya per l'autoestima. En aquella foto estaves lletjíssim. Però això ha canviat. I això ho fa la tecnologia i dic, ara borro i ui, no, ui, que mal has quedat. Otra. I això està darrere, clar, si la persona té un problema d'autoimatge, aquí tenim un conflicte seriós i venen al darrere addiccions posteriors o trastorns de conducta alimentària, etc. Bueno, la patètica de no demanar-li al teu fill o filla si vol que aquella imatge es publiqui a les xarxes socials o no es publiqui, de totes les repercussions que pugui tenir. Si el Vicenç et permet afegir algo, és que jo tinc aquí la Nereida i aquí el Toni i estan... És cert, Toni, és una meravella o és un privilegi poder formar part d'aquest comitè d'ètica de l'UPC per l'activitat que destila i per la reflexió que ens obliga a tenir a tots. I precisament l'Ulisses Cortés és un dels que surt en aquest apartat dedicat a l'ètica d'intel·ligència artificial de l'informe que us he presentat, juntament amb molts altres, juntament amb la Carina Gibert, Itziar de Lecuona, més de 25 veus diferents que us recomano. No? Però jo crec que el que està fent la Nereida és diferent respecte als exemples d'intel·ligència artificial que ja us he mostrat, en el sentit de que, bueno, Nereida, jo crec que aquest projecte va sorgir potser d'aquella experiència que vam tenir juntes amb el Consell de la Informació de Catalunya, que anàvem directament a explicar que era la desinformació a diferents instituts, o potser ja ho tenies en el cap, però va venir justament després. Però el que fa la Nereida és això, és donar material molt processat, un estalvi de temps als educadors, als professors, perquè provoquin aquest debat, no? Respecte a la intel·ligència artificial, jo apuntalaria tot el que has comentat, Toni, i sobre fer-nos moltes preguntes, no tenir, o sigui, que la curiositat com a docent o com a director de centre sigui, un moment, m'arriba aquest programari que em fa màgia, no? Em farà màgia a l'aula. Sí, perquè normalment arriba d'una empresa privada o arriba de la mà del Departament d'Educació. I jo em pregunto un munt de vegades, cada centre català públic que va rebre el Google Suite, la direcció que hi havia al darrere, o és igual, el professorat, ningú es va preguntar i què passarà amb les dades de tots aquests alumnes del nostre centre, què farà Google amb elles. És probable que si s'ha preguntat això, doncs hagin dit, està tot protegit, no passarà res. Però hi ha més preguntes a fer-se, no? Perquè tot queda en el núvol, no passarà res, que tot quedarà... I què vol dir que tot quedarà en el núvol? Un moment. I si Google un dia punxa? No, Google no punxarà mai. Ja, però i si passa? A banda d'això, què faran? Distribuiran publicitat als alumnes del centre a partir de totes les dades personals que tenen? No distribuiran, molt bé, no distribuiran publicitat, però la marca Google és una marca amiga per tots els nens i nenes de Catalunya, perquè si demà passat Google posa a la venda un cotxe, serà el cotxe Google. Si posa a la venda, si crea una universitat, que ja hi ha aquests plans, anirem a la universitat Google. No passarà res, tampoc. O sí, Google funciona... Jo en aquest sentit... En l'àmbit de la salut pública als Estats Units, i Google té les dades de centenars de milers de persones i tot el seu historial mèdic. I no passa res. Bueno, sí que passa, aquí comencem a passar cosetes, no? Fem-nos preguntes. Realment no passa res
què diu la llei, què diu la llei a Europa... Sí, però quina alternativa oferim? Perquè el tema no és... Google està molt bé, perquè facilita... És allò del Homer que m'agrada posar de Radio Passió i dir, ostres, m'ho dona tot fet, m'ho dona tot... L'alternativa l'ha de donar, en aquest cas, en els centres públics, govern no l'està donant, i una associació activista com és Xnet, que defensa els drets digitals de tothom, està donant una alternativa, que és crear aquest programari, igual, crear un Google Suite, però que no sigui Google, sinó que és un paquet on tens en programari de software lliure totes aquestes utilitats. Serà igual que Google? No, never ever. Google té un potencial de treballadors i una maquinària que és impossible que les seves eines siguin tan bones com les de Google. Però podem anar a millorar-la si apostem per aquesta alternativa? Sí. El que estic dient és utòpic? Super utòpic, però altres lluites s'han aconseguit, socials, el vot de la dona, els drets del moviment LGTBI, altres lluites s'han aconseguit i tot va començar perquè algú, un col·lectiu, va protestar. Jo crec que és el moment de que tinguem aquesta consciència crítica i protestem. Carme, de fet, enllaçant amb el que comentes de la necessitat de fer-nos preguntes, anem a respondre, a plantejar algunes preguntes dels oients. Mira, de fet, la Sandra González ens pregunta, tot i que el pla mencionat d'Xnet està aprovat, ella pregunta si s'està aplicant, si ja s'està aplicant el pla Xnet. No, el pla Xnet... Trobeu tota la informació a la pàgina de xnet-x.net i si no, aneu a Google. Sorry, però aneu a Google o qualsevol cercador, DuckDuckGo i altres cercadors, i poseu xnet i trobareu tota la informació de com està, en quin procés està. El que em consta, i potser estic desactualitzada, és que en vistes de que el govern català no agafarà el pla de Xnet, la proposta o no comença, l'han presentat a l'Ajuntament de Barcelona i que em consta que en alguns centres de l'Ajuntament de Barcelona sí que començarà a fer-se una prova pilot perquè potser d'aquí a uns anys aquests centres no depenguin de Google. Així, l'última informació que tinc de fa més i mig o dos mesos anava per aquí. I de fet, ja que també ara ha sortit el tema de Google, no? I aquest entre cometes, monstre que és Google, l'Aureli Redona ens pregunta si creieu que és possible controlar a Google Workspace o Google ens controlarà a nosaltres. Jo crec que aquí hi ha dues coses que m'agradaria puntualitzar. La primera, penseu què és millor, un monopoli o un oligopoli. Vale, els dos són dolents, però si et donen a triar, és millor un oligopoli. Ho dic perquè ja hi ha alguns pensadors que defensen que igual l'ideal és que a més de Google pues, també s'entra, jo què sé, com cercador Bing o que és de Microsoft. O sigui, si hi ha altres actors, val que són tots molt grans i molt potents, però millor repartir que no només que s'ho quedi un, a les males. I després hi ha la guerra de guerrilles, que la guerra de guerrilles pot ser Xnet o que cada profe pugui triar. Perquè igual jo com a profe de tecnologia vull triar una altra cosa que tampoc és Xnet. I jo no vull que me l'imposi ni la Generalitat. Vull dir, jo penso que la llibertat de càtedra, si es permet, o de tria del professor, del docent, ha d'estar per sobre de Generalitat, Ajuntament i qualsevol altra corporació. En aquest sentit, responent a la pregunta de Vicenç, crec que no podem fer res contra els grans, però repartim una mica, igual... I una altra cosa que... Jo ja veieu que romanen molts llibres per l'estiu, els profes i tal, hi ha una altra que ha sortit en anglès només, que és el Atlas of AI, de la Kate Crawford. I aquest us el recomano especialment perquè, clarament, la intel·ligència artificial ni és intel·ligència ni és artificial. I això jo ho diu en el minut 1, pràcticament. Ho dic perquè la gent tampoc es faci grans... sempre hi ha algú darrere. I una altra cosa que també tinc claríssima, no és neta. O sigui, no és sostenible. Això està en el núvol, sembla que darrere hi ha mines, hi ha explotació del planeta... I això ens passa quan, bueno, amb tot de... amb qualsevol corporació que estigui entrant a l'educació. Per tant, de vegades, potser el més sostenible és el guix i la pissarra en molts àmbits i encara funciona també.
Moltes gràcies. Passem a la pregunta... Bueno, l'Anna Martínez ens fa un parell de preguntes. Bueno, primer de tot, ens dona les gràcies per la ponència tan interessant. I primer de tot pregunta, podria ser que l'ús d'intel·ligència artificial per formar grups, que això ha sortit fa un moment, acabés sent discriminatòria en lloc de promoure la diversitat? I lligant-ho amb això, comenta, per altra banda, els alumnes hauran d'aprendre a integrar-se en un equip divers en el món laboral. Podria la IA limitar la seva intel·ligència emocional? Crec que fa una barreja molt interessant, no?, d'aquests temes. No sé què en penseu. Bueno, aquest condicional, no, de podria ser, sí, òbviament, no? Hi ha una... Bueno, em disculpeu perquè he introduït aquí la intel·ligència artificial sense haver donat cap explicació tècnica ni res, i els tècnics em mataran, però sí, o sigui, un dels problemes, un dels reptes que té la intel·ligència artificial actualment, en aquest 2021, i jo crec que durarà per molts anys, és el tema dels biaixos, de les dades que se li introdueixen a l'algoritme per entrenar aquest algoritme. Quan diem entrenar és perquè aprengui de manera automàtica, que aprengui, no?, el machine learning aquest, i que ens pugui donar aquestes prediccions o pugui prendre aquestes decisions de manera automatitzada. I això es fa introduint-li a la màquina, si voleu, xorros de big data o de dades massives. Què passa amb aquestes dades? Que són dades, la majoria de vegades, del passat, perquè no poden ser del present, o sigui, les agafem del temps passat i entrenem aquesta màquina. I en el passat les societats eren diferents, els estudis eren diferents, les persones eren diferents i els col·lectius eren diferents, les famílies eren diferents, no hi havia tanta família monoparental, no hi havia tanta... I per tant, els criteris educatius eren diferents. I clar, òbviament que poden discriminar, perquè les dades que se l'han ficat eren d'un temps passat en el que no estan en el temps present, no? I podem perpetuar això, m'ho diu sempre el científic de Ricardo Báez Ayets, jo li pregunto, però si sabem que hi ha biaixos, per què fem servir els algoritmes, no? I llavors em diu, jo li pregunto, podem perpetuar els errors del passat? I diu, totalment, totalment, o sigui, estem lluitant al carrer pels nostres drets i amb la nova tecnologia, amb la tecnologia més gran, perpetuarem els errors del passat. Imagineu-vos en quin punt estem, no? I també ell em fa molt d'èmfasi que, per exemple, un professor pot tenir mania, una professora, pot tenir mania a algun alumne o pot tenir els seus propis prejudicis, perquè els biaixos són com els prejudicis de les persones, que no ens n'adonem que tenim. I el que diu que no entès és el que més prejudicis té. Per tant, igual que un jutge pot tenir un prejudici cap a certs col·lectius de persones, un professor pot tenir certes manies i pot tenir matxacat a un alumnat. L'algoritme no. L'algoritme sempre funcionarà amb els criteris que l'has donat. Per tant, podem veure també la part bona d'aquesta programació si els tècnics que han programat tenen coneixements també ètics o tenen en el cap la no discriminació, la igualtat d'oportunitats, nois i noies, de col·lectius, de classes socials dins de les aules, i es programa amb aquesta consciència ètica. Però dues coses. Que aquesta professora esculli, que triï ella, que compari la seva intuïció, que és molt vàlida, i els seus biaixos, i que es contrasti potser amb aquesta IA, que en la major part de casos es fonamenta en teories psicològico-pedagògiques que no estan contrastades. Això passa amb molts programes, també passa, per exemple, amb tecnologies de visió artificial de reconeixement d'emocions que es fonamenten en les tesis de l'Ekman, que estan revisades constantment en els experts en psicologia de reconeixement d'emocions. Però jo crec que els professors han de poder triar i, efectivament, i una altra cosa que deia, la segona part de la pregunta, que clar, amb tant de treure, no, els grups millors amb menys conflicte, estem eliminant, que és la segona part de la pregunta, si em permets, Carme, que estem eliminant que els alumnes s'estampin i es troben amb problemes. L'escola al final és una bombolla i hem de deixar que s'equivoquin en allà. Hem de deixar que surti el conflicte, ja, evidentment, amb un cert control, és un entorn controlat, no? Hauria de ser-ho, la classe. Però el tema és que si l'alumne no s'estampa a dins de l'aula amb conflictes entre els companys, no sé què, no l'estem ajudant o ensinistrant per la realitat de l'entorn laboral, on es trobarà aquests conflictes socials, gent que no pensa com ell o ella, etc.
Sobre aquest tema que comentava l'Antoni, em sembla molt important, no? Com la tecnologia també ens està configurant un entorn sense conflictes i on tot ens és còmode. I això, les xarxes socials estan dissenyades per aquesta polarització i per la desinformació, no? Com que el seu model de negoci és l'addicció, els algoritmes ens mostren els continguts que a nosaltres ens agraden, ja siguin cert o falsos, és igual, però ens volen mostrar aquells continguts amb els quals ens sentim còmodes perquè continuem en aquestes xarxes socials, no? I això també enllaçant amb aquesta pregunta de si té aquesta implicació emocional, no? Ara amb el Mobile World Congress el Harari deia que també s'hauria d'investigar com tot això està afectant, no? la ment humana, no? Com tots aquests conflictes i aquests continguts còmodes doncs estan potser parant unes certes habilitats, no? I la part emocional de tot això jo crec que és crucial també investigar-la, no? Hi ha psicòlegs que diuen, clar, és que hi ha molts nois i noies que aquestes selfies, que és el millor que t'ha passat avui, es creuen que és la vida real d'aquelles persones, que són perfectes, que no tenen problemes, que no fan errors, que sempre surten guapes i guapos a internet, i clar, això també està provocant molta trastorn d'ansietat, de depressió, i crec que és important, no?, veure com això també està afectant la ment humana. La Carme parlava, ens ha donat aquest exemple de discriminatori de la intel·ligència artificial, no només en educació, en altres àmbits, no? Hi ha aquests algoritmes predictius que s'utilitzen per decidir si a una persona que està a presó se li dona o no la llibertat condicional, i tenen biaixos, i a les persones racialitzades, negres, se'ls donen menys permisos que a les blanques per aquests biaixos històrics dels algoritmes. I no cal anar-nos tan enllà. Si ara mateix aneu a Google i poseu a Google Imatges i poseu CEO, us sortiran sobretot homes, no sortiran dones, no? I per tant, crec que és important també educar en aquests biaixos, tenir les dades i la capacitat de crear nous algoritmes perquè tot això no pugui passar. És veritat, les persones tenen biaixos, els algoritmes tenen biaixos i potser caldria, no?, doncs una combinació de totes dues coses perquè les màquines corregeixin els biaixos humans, però que amb aquesta supervisió humana de la que parlava la Carme també puguem corregir aquests biaixos que tenen els algoritmes provenents doncs, d'això, de les persones que fan els algoritmes i de les dades que els hi hem introduït per entrenar, no?, aquests algoritmes. I molt bé, moltes gràcies. I també l'Anna també preguntava, com que s'ha connectat una mica més tard, i entenc que la pregunta va directament a la Carme, si que has comentat, em sembla, una plataforma o una aplicació d'intel·ligència artificial abans de la d'Àlex. I era per si la podries recordar. Sí, si no, bueno, crec que es refereix a aquesta, no? A la plataforma que serveix per superar la dislèxia, que és una plataforma creada per uns investigadors de la Universitat de Barcelona. Es diu UBINDIN, UB, de Universitat de Barcelona, INDIN, i el que fa és, diu, segons em van explicar els seus investigadors, aconsegueix o aconseguir que el 90% dels alumnes puguin millorar la fluïdesa lectora en una mitjana d'uns 7-8 mesos. I també, de nou, si aneu a qualsevol cercador i poseu UBINDIN, trobeu tota la informació d'aquesta plataforma. Moltes gràcies. Doncs bé, ja ens estem acostant al final d'aquest panell. Queden poc menys de 3 minuts. No sé si Nereida, Carme, Toni, voldríeu acabar amb alguna consideració final o amb alguna idea que creieu d'especial rellevància a comentar. No sé, jo ja ho he dit una mica, no?, que els docents prediquin amb l'exemple en l'ús de noves tecnologies a l'aula, pels alumnes que no facin a internet allò que no farien al carrer, perquè a més de que pot ser delictiu, doncs en molts casos queda enregistrat, tot queda enregistrat a internet, i als docents us vull desitjar un molt bon estiu, que us el mereixeu, i home, si us endueu alguna lectura de les que he recomanat, jo crec que n'hi ha moltíssim per llegir i realment ens toca posar-nos al dia a l'estiu, però es fa diferent allò a la muntanya, a la platgeta, doncs, en fi, per reflexionar una mica. Bon estiu. Molt bé.
Doncs jo, si em permets, si seguim aquest ordre de les intervencions, molt breument dir que educar avui en aquest món híbrid és també educar en digital. Alguns dels joves que nosaltres fem els tallers ens diuen que senten que de vegades les seves famílies o els seus docents no en saben prou per acompanyar-los en aquests entorns, que els deixen sols, i crec que és important formar-se per formar en alfabetització digital, en ciutadania digital, perquè en aquesta societat híbrida alfabetitzar o educar no vol dir només saber llegir i escriure, sinó tenir totes aquestes habilitats que ens seran necessàries com a ciutadans del segle XXI. Doncs jo acabaria dient als docents, no?, que ja han comentat que no perdin aquesta curiositat per saber com funciona aquesta intel·ligència artificial o els sistemes intel·ligents que arribaran a les aules si no els tenen ja, que s'informin si els tenen. Però també acabaria amb una frase de Ramon López de Mántaras, que és un dels principals investigadors d'intel·ligència artificial que tenim a Catalunya i que recentment va escriure un article que es deia algo així com ho diré en castellà, el traje nuevo de la intel·ligència artificial, no?, que venia a dir que la intel·ligència artificial no és intel·ligent, que de fet no entén el context, i diu que entén tan poc del que ens envolta que un nen de pocs anys és capaç de, sense cap mena d'esforç, de superar qualsevol intel·ligència artificial que tenim avui en aquest any 2021, no?, i que encara queda molt, no? Per tant, jo diria que sí, els professors i els docents, quan us arribi una nova aplicació, doncs, com ja ha mencionat també el Toni, que la contrasteu amb la vostra pròpia intuïció, que sovint és la humana la que val, no? Moltes gràcies als tres. I, bueno, i ja per acabar, agrair-vos la vostra presència i les magnífiques exposicions que heu fet, Nereida, Carme i Toni. Ha sigut un plaer. I també agrair a tot l'equip de Socotec, AM Schools, que és un programa del Mobile World Capital de Barcelona en col·laboració amb el GSMA, la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona, per haver fet possible aquest panell que posa de manifest la importància de la reflexió, l'esperit crític i l'ètica com a brúixoles dels avenços tecnològics i del món digital en el qual els nostres alumnes i nosaltres estem tots immersos. Moltíssimes gràcies i bona tarda. Gràcies a tots. Gràcies, bona tarda i bon estiu.